Maria, tens tota l'hora a tot arreu? No, a la platja no porto rellotge. Què? Què? Senyores i senyors, nens i nenes, des dels estudis de Tarragona Ràdio comença el No Som Ningú! No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Benvinguts i benvingudes a amants del cinema i la xerinola. Aquesta setmana destrossarem tota l'hora a tot arreu i entre diverses coses parlarem de peus, el multivers laboral i jo us parlaré dels Daniels, els directors de la pel·lícula. I tot això us ho portem als hooligans dels 24 frames per segon, els que vetllem per un cinema de proximitat contra tota autoritat. I amb tots vostès, l'expert en salts universos, Pau Melero! Petons asiàtics! Mua, mua. I l'amiga del tothom i del tot arreu, Maria Clavero. És mentida, És mentira, totalment. Molt asocial. I creient que controla el programa el nostre vigilant interdimensional, Adrià Jurado! Bagel! Com sempre, agrair a Tarragona Ràdio per l'espai, a Ràdio Cambrils per la difusió, l'Anna Darby i el Pau Corbalan per les magnífiques veus en off, a la tècnica Sílvia Garcia i, com sempre, a la Berta Casas per fer que tot això arribi més enllà de Tarragona. Berta! Vàlida! D'aquí a l'infinit, Berta! Persona! I ara sí que sí, anem a descobrir a la persona que ens està acompanyant avui, que si esteu pel YouTube doncs ja l'estareu veient, i si no, doncs ara ho descobrireu. No som ningú, el programa del setè art que no sabies que necessitaves. El tràiler. Una secció per Una secció... Ai! El tràiler. Sílvia, pots posar allò de la tele un moment? Sí? Oh, gràcies. És que, clar, és que clar, tarragonaradio.cat sí, hi som, però no hi som del tot. I que és un fons de Pep Sunyer. Però bueno, avui vens a explicar una altra... Sí, vinga, perdó. En un món on la bústia de correu és un cementiri de promocions que no interessa, on l'actualitat ens atropella abans de sortir del llit, apareix ella, la sanadora de la teva dieta mediàtica. Diu que no és ningú sense una tassa a la mà i una bona història per explicar, capaç de filtrar el soroll del món per quedar-se només amb el que realment val la pena compartir. La ment darrere d'Inet Diari, que ha decidit que la teva safata d'entrades mereix una mica més de dignitat. La periodista que t'escriu mentre el món encara dorm perquè tu et puguis despertar amb el criteri ben trempat. Entre els fils de l'estenedor i els articles que tothom compartirà demà, ella ha creat el seu propi tamacle, cafè i titulars, el Substack on la cultura, el lifestyle i la realitat es barregen amb l'aroma d'un cafè acabat de fer. La dona que t'ensenya que es pot ser periodista seriosa i alhora la persona que millor entén el caos de les xarxes socials. La periodista que et serveix al món a domicili, sense sucre i amb molta cultura. Amb tots vostès, Gina Rigol, la pel·lícula, perquè si no t'has llegit el seu Substack és que encara estàs adormit. 31 de febrer a la cafetera més vintage del barri de Gràcia. Amb 3D i 4D i la Gina t'escup a vegades, també. Bueno, està bé. No ho sé, que oferiria el 4D de la teva pel·lícula. Home, doncs olor al cafè. Ah, sí, és veritat. Sí, exacte. Benvinguda, Gina. Moltes gràcies. O sigui, m'agradaria ser, com a mínim, la meitat de totes aquestes coses que has dit, la veritat. Vull dir. Ho ets. A veure, es fa el que es pot. Com a curiositat us diré que quan vaig començar el cafè titulars no prenia cafè. Què us sembla? Bueno, tenia problemes digerint-lo i prenia te, però queda més cool un cafè, vaig pensar. Sí. És el que fa tothom. Sí, estic d'acord. I al final m'he tornat a llançar el cafè perquè a qui no li agrada un bon cafè? No. Oi? Estic totalment d'acord. El cafè a mi m'agrada molt. Fuà. Jo crec que em faig mínim 5 cafès al dia. No, home, no. Jo faig amb molts cafeïna. cafès. O sigui, Tots amb cafeïna? sí. Vale, quan et facis gran sabràs que n'hi ha uns quants que els has de fer descafeinats. No. Porto molt de temps, o sigui, ja des de ben petit, en plan, bevia el cafè de mon pare i es feia cafè sol, o sigui, jo és cafè sol, en plan, m'encanta sol, sense sucre, res. I ja de petita li feia l'últim, saps, el cafè de mon pare, llavors jo ja estic
immunitzada. Ja estàs No, genial, però arriba un moment que No. comences a patir. Que jo m'he arribat de a fotre veritat. Red Bulls i anar a dormir tan tranquil·lament. Sí. O sigui, tinc una jo tolerància... deia això i m'he fet vell. No. Adrià, tenim la mateixa edat, no fotis. Bueno, no tenim exactament la mateixa edat, però jo em noto més Año arriba, perjudicat. año bajo, Després de conèixer els gustos digestius de la Gina, anem a conèixer els seus gustos cinèfils, no? Sí, en efecte, anem al Denis Cinèfil. Aviam, Gina, això molt ràpid. El Pau posa un cronòmetre, jo et faig unes preguntes i has de respondre el més ràpid possible a aquestes preguntes. Jo Vale? em conformo amb no cada última. I amb sinceritat. Perfecte. Mai ho he dit, això. Realment això no ho hem dit mai, Això que hi ha no. ningú. Exacte. Mai Ella hem dia exigit el que Rapidesa i vulgui. sinceritat. Vale. Sí, o sigui, ha de fer-ho ràpid. Val. No hem dit mai que sí, sincera. Doncs ho hem de fer en 3, 2, 1, ja! Cada quan vas al cinema? Un cop al mes. Crispetes dolces, salades o altres crims de guerra? Salades. Comentes la pel·lícula o estàs en silenci? La comento. Primeres cites al cine, sí o no? No. Sala de cinema o sofà a casa amb alguna plataforma? Cine. Pixar enmig de la pel·lícula o aguantar-se fins al final? Aguantar-se fins al final. Saga o franquícia de pel·lícules preferida? Saga i perdona. Saga o franquícia de pel·lícules preferida? Harry Potter. Sala de cinema que més t'agradi anar? Els Verdi. 3D, sí o no? No. I els musicals? A favoríssim. Si haguessis d'eliminar una pel·lícula de la història, quina seria? O No es otra estúpida pel·lícula americana. Vale. Perfecte. 35 segons! Molt bé, Vale, un moment, 35, tenim rècord? No és un rècord, però està en molt bones posicions. Molt bona. Això de dir que perquè hi ha una part que no he acabat d'entendre la pregunta, però no passa res. Sí, Gina, no, la passa res. franquícia, m'he Sí, tirat. lo de la franquícia. Bueno, Val, té podria ser 30... la meva única resposta no sincera. Perquè no ho he pensat prou. Està top 4. Sí, no, Molt bé, està molt molt bé. bé, molt bé, I molt d'aquesta bé. temporada, jo crec que, perquè no tenim ara mateix tots els registres apuntats, però No. crec que està No, segur. en el top 1, top 2. Segur. Cosa que segur, jo crec que segur no, però crec que està potser 1, eh? I això Saps vol què dir que passa? té premi aquesta temporada, Però eh? és que Vamos, si li diem vamos. que té top 1, esperarà el premi que encara no hem comprat. Bueno, et recordo... Top dos. Potser et podem triar recordo junts, nois. el premi top 1 de la temporada passada encara no l'hem entregat. I Jan Romaní vaja. deu estar enfadat. Bueno, Jan Romaní ha guanyat 2 entrades a l'Estàrraco i em va dir que no les volia. Bueno, però perquè Vaja. no viu precisament a prop. viu una mica lluny de Tarragona. Però bueno, sí com sigui, ara entrem una mica més en Ara aquesta les fem part de comentar. descobrir a la Gina. Vale. Molt bé. Per qui encara no et coneixi, per qui ens estigui escoltant per antena, per Tarragona Ràdio, qui és una mica Gina Rigol, perquè s'ubiquin? Doncs mireu, jo sóc periodista, no sóc una periodista convencional perquè no he estudiat periodisme, jo he estudiat dret i... Ets d'aquestes. Soc d'aquestes. He estudiat dret i administració i direcció d'empreses, coses raríssimes. Jo també he vaig fet començar dret. Perfecte. Doncs Fatídic. jo, a més, vaig acabar-lo fantàstic. per algun motiu que desconec. Però bueno, després m'he dedicat a la comunicació, per això m'he fet periodista, i un dia de broma vaig començar a fer stories al meu Instagram explicant l'actualitat i després per una feina ho vaig deixar de fer temporalment i em vaig trobar amb molta gent, amics meus, que em deien no, jo des que no fas això ja no m'entero de res. Això va fer un clic al meu cervell important i vaig dir, vale, hi ha gent que els mitjans tradicionals no hi estan arribant i aquí s'ha de fer alguna cosa, i llavors em vaig inventar aquestes dues coses que havies explicat, Inèdit Diari, que és una plataforma de continguts on de fet és un mitjà de comunicació, però costa dir-li així perquè és exclusiu i natiu de xarxes socials, on jo i altres periodistes i creadors de contingut expliquen allò que has de saber del que passa al món, i després aquesta newsletter que envio cada matí on dono 3 titulars del dia, ho intento, o els que a mi em sembla que poden ser els titulars del dia. No, home, ja és molta elecció de coses, està molt bé. Una miqueta quan notes que això té un impacte, o sigui, quan comences a dir, hòstia, això està creixent molt. Home, Inèdit Diari, mireu, el primer vídeo el vaig llançar, veureu que tinc tendència a parlar de primera persona al plural, però quan vam començar tot això era jo sola, l'1 d'abril de l'any passat, per tant, encara no fa un any, i ja estem arribant als 8.000 seguidors a Instagram, 2.000 i pico a TikTok, i més enllà d'això, que crec que constata com la necessitat del producte, és que el que sí que trobo que s'ha multiplicat és la quantitat de periodistes i creadors de contingut que fan contingut sobre l'actualitat, no? Amb una perspectiva més progressista, catalanista, etc. I per mi això és el més important, no? Perquè
Inèdit Diari no arrossegarà tothom, però si som molts fent coses diferents, Inèdit Diari et servirà com una finestra i després cadascú tindrà els seus gustos i tindrà els seus creadors i periodistes preferits. Crec que això és important. No, totalment. A més, comentes una cosa que és des d'un punt de vista catalanista. Sí, bueno, a veure, des de catalanismes diversos, diguem-ne, però com a mínim, que jo crec que segons com ja és molt, 100% en català. Vull dir que no ens hem plantejat en cap moment... Que avui en dia ja... Exacte. Vull dir, no ens hem plantejat en cap moment fer-ho en una llengua que no sigui el català. Des de majoritàriament Catalunya, tot i que sí que estem treballant per intentar incorporar veus que englobin una mica més països catalans. Ja tenim algú, del País Valencià, de les Illes Balears, però bueno, és una cosa que ens agradaria poder treballar una mica més. I la Catalunya que ens han robat, la França del Sud? És que vam anar a l'Adrià i jo... Vam anar la Catalunya Nord es diu, Pau, no la França del Sud. La França del Sud, que ens van robar. Tinc alguns perfils detectats allà, però no fan actualitat. Llavors, crec que no, és evident que evidentment és el territori més difícil, perquè el català està en una situació molt pitjor. Sí. No? Que fins i tot que el País Valencià i amb el que estan patint ara. Sí, totalment. Però clar, costa molt, realment, allà dalt trobar algú que s'ajusti al... Però bueno, no et diré que no els estic començant a... Molt bé. A tenir-los ubicats. A fitxar. Molt bé. Vam anar a Sant Joan l'any passat i jo vaig al·lucinar. Jo em vaig sentir molt a casa allí. Sí? Vaig al·lucinar. És que estàs a casa. Pel Mellegó. Que sí. No, però clar, més anant a Sant Joan ells ho senten molt com una festa molt catalanista, aleshores van posar els segadors a la nit i tal. Sí que és cert que eren els segadors amb accent francès. Espectacular. Però... Sí, era bastant així, la veritat. Tens, sobretot amb tot aquest mitjà, que hi ha un tema que més també ho comentes, que és a partir del progressisme. Sí. S'ha creat tenir molt a la contra certs sectors que estan apareixent. Com es lluita contra tot això i contra la desinformació que propaguen, també? Clar, de fet, Inèdit Diari neix amb aquest objectiu, diguem-ne. És a dir, que és des del progressisme, o que ho fem des del progressisme és, primer, fruit de que és meu, no? I per tant és com la meva línia editorial, per una banda, i per l'altra de la necessitat, no? O sigui que crec que fa molt de temps que ens han estat venent que les xarxes socials eren entreteniment i ens han estat colant política i desinformació a dojo. Llavors, evidentment no arreglarem el problema de l'auge de l'extrema dreta a les xarxes només, però mentre hi hagi algú que està allà i haguem de plantar-hi una mica de batalla, crec que faltava portar una mica més la informació amb una certa rigorositat, encara que sigui amb el llenguatge de les xarxes, amb el minut, amb la rapidesa, tal, però apropar-la una mica, perquè aquesta gent que, com us deia al principi, em deia, hosti, si tu no fas això i jo no m'entero de res, doncs sàpigues 4 coses. També per una cosa important, que és que jo estic convençuda que saber què passa al món t'ajuda a entendre'l i necessàriament t'ha de portar a pensar com a mínim amb una visió humanista. Totalment. Hauria. Hauria. Potser és una fe, però... No. Però la gràcia d'una societat democràtica és que entenguem les merdes que passen a la societat democràtica i que puguem establir una opinió en base d'unes dades reals i no d'unes invencions que et digui algú. I ja seria extraordinari per mi que veiessis algú que està pitjor que jo i en lloc de... que vegis algú que està pitjor que tu i en lloc de pensar em traurà tot lo meu, pensis, doncs jo vull que estiguis una mica millor. Això ja em semblaria... Mare meva, engronetes, també demanem a vegades. Sí. I tot i així no hi ha res, que va. Exacte, però sí, hauria de ser així. Tornant una miqueta cap al món del cinema. Vinga. Quan tu t'agrada el cinema? Sí, he de dir que el practico poc. El veure'l, gaudir-lo. No el graves, o sigui, no? La vida em supera. Vale. Llavors, aleshores... molt menys al cine del que m'agradaria, especialment des de que sóc autònoma. Clar, sí. Casualment. Pel que sigui. I el no ser jubilat i tenir el cine a 2 euros i una placeta. Tampoc ajuda. I sobretot disponibilitat d'hores. Sí. O sigui, és que, vull dir que no trobo tant el temps com m'agradaria. Això ja ho confesso. Però igualment, quan a nivell informatiu del cinema, tu com t'informes del que arriba, del que passa en aquest mundillo? El món del cinema? Sí, si és que el consumeixes, potser jo em dius... m'informo molt per mitjans generalistes, no m'informo concretament molt sobre el cinema, tot i que, us he de donar una molt bona notícia, hem incorporat fa molt poc a Inèdit Diari una noia que es diu Adriana Díaz, que fa vídeos
sobre cinema, bàsicament. O sigui, farà com contingut Espera, cultural en general. Que la convido, Adrià, ara faig la feina, va. O sigui, fa contingut cultural en general, però sí que és veritat que com la seva especialitat, la seva cosa, és el cinema, i ha fet un parell de vídeos superinteressants. L'últim sobre com la IA impactarà o impacta ja en tot el mundillo del cinema, que és un gran tema. Periodista cultural. Sí. A Polònia, mira-la. Totalment, A Polònia, programa de tele, no país. Sí. No, clar, Cultura Cat, Serializados, el racó del manga. Estava al Via Lliure, els experts, ja està, ja la tinc ubicada. Follow. No, que ja la seguíem. Vale. Follow. L'he seguit des de personal. Li has donat un follow. Sí, bueno. Seguim! No, està bé. No, follow però a tothom. exacte. Follow a algú que t'interessi mínimament el seu contingut, és molt important. Totalment. I una miqueta amb això, ara sí que estic sentint alguna cosa, Sílvia, que arriba. Bé, doncs ara és aquesta secció que és l'Oncoi, on ens podràs agafar una cosa de la taula i emportar-te una altra. Perfecte. Aleshores... Ho tinc claríssim. Què he de fer? Primer deixo o agafo? Primer ens expliques què ens has portat. Ens portes. Vale. Aleshores... És molt petitó, us semblarà una xorrada. No passa res. Però té molt més valor del que us penseu. Oh! Sabeu què és? Sí. Això és el que va a la part de dalt del micro, o sigui, per la part per on entra el so, perquè no petin les P's i coses d'aquestes. Bueno, i són del Rode Del Petitons. Rode Petitons Bons. Sí. I no el necessitaràs? En tinc 2. I només tinc un micro. Fantàstic. vale. Ara ja no se pot perdre l'altre. O sigui, ara només necessiteu algú que tingui un micro Rode i necessiti tenim. això per alguna cosa. Justament en tinc. A veure si us escolteu vosaltres. O sigui... Bueno, però per exemple, en el servir. newsletter o així, o bueno, els vídeos, sempre surto amb un d'aquests. Bé, Vull dir que és bastant... Jo que els consumeixo una miqueta, sí que és cert que sempre surts amb la forquilla. la forquilla, Fa bastanta... podria haver portat una forquilla, però resulta que la necessito a casa per menjar. Sí, molt bé. La necessito més que això, pel que sigui. Però ara necessitaràs alguna cosa de la taula. Quina cosa has vist a la taula que has dit, ho necessito? O sigui, aquest quadro que posa Val. Antiturist, Acció Feminista, Sí. Antillat. Sí. No, perfecte. Fantàstic. Endavant. Tot el que Tot tot el teu. que s'ha de saber Tot de teu. mi Sí, són tot està coses resumit en de aquest Tarragona. quadre. Sí, i són enganxines del casal popular Sageta de Sí, és Foc. veritat, Molt la bé. gran majoria són de la Sageta que els vam I agafar us en d'allà. recordeu qui ho va portar? Nosaltres. No, en aquest cas és nosaltres. Sí. Vale. O sigui, hi ha Doncs coses que perfecte. hem anat... I m'ho puc endur igualment. Tu pots Sí, endur. és més, també Super. tens unes entrades de cinema Sí. de Ja ho no sé veig. quina No ho sé, pel·lícula això era. sí que no en tinc ni Però idea. sí que era alguna que vam anar junts. Robot salvaje. Robot salvaje. Sí, és una pel·lícula d'animació que va estar nominada l'any passat Ah, sí, als és Oscars. veritat. Sí. Molt Així bé. que són enganxines, te les pots... Molt a favor de tot. Molt bé, doncs. No. endavant. Les Totalment. pots deixar al No, marc no deixo així o les perquè pots surti. enganxar on Sí. vulguis? Ja. Sí. No, Sí. però així és el record. Bueno, ho valoraré. Molt bé. Gràcies, ho valoraré, Ho valoraré més després. endavant. Fantàstic. Totalment, doncs fet això anem a parlar una miqueta de la pel·li, no, Sílvia? Endavant. No som ningú, el programa que escolten Harry Potter mentre guanya punts per Gryffindor només per respirar. Som els del No Som Ningú en directe des del 96.7 de la FM a Tarragona Ràdio. I ara saltem de dimensió amb tota la vegada, tot arreu, o tot alhora, tot arreu, depèn de quina traducció t'agradi més. I ara que ja hem conegut una mica la Gina Rigol, anem a parlar pròpiament de la pel·lícula. Per tant, refresquem la trama amb la sinopsi, l'oficial i la que realment resumeix el contingut. Desfilmant el film. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Daniel Kahn i Daniel Scheinert, el Dani Kwan i el Dani que no és nerd. I es va estrenar el 8 d'abril de 2022 per Sant Joan d'Organyà. Quan una ruptura interdimensional altera la realitat, Evelyn, una immigrant xinesa als Estats Units, es veu embolicada en una aventura salvatge en la qual només ella pot salvar el món. Perduda en els mons infinits del multivers, aquesta heroïna inesperada ha de
canalitzar els seus nous poders per lluitar contra els estranys i desconcertants perills del multivers mentre el destí del món penja d'un fil. Uf! Una mare no comunica l'amor ni a sa filla ni al seu marit. Aleshores es fixa que viu la vida més desgraciada que podia, però després de tastar tota la resta de possibles vides, aprèn a estimar la seva miserable vida. Visca! I ara que ja sabem de què va la pel·li, anem a parlar-ne d'ella i a posar-li nota. No som ningú. El programa que s'escolta al Falcó Mil·lenari quan salta a la velocitat de la llum. Como si fuera un pepino. El baròmetre. Bé, doncs, ràpidament, Pau Melero, comences tu mateix. 5 sobre 5. Ho té tot alhora i això és quelcom que no trobem a tot arreu. Maria Clavero. 5 sobre 5, Just Be a Rock. I jo també l'he posat un 5 sobre 5 i tinc dos frases, vale? Perquè és tot el que representa Hollywood en una maquíssima història sobre estimar els nostres i demostrar-ho, i també ho podria resumir com Sentimental Value amb esteroides. Boníssim. Fantàstic. Per la Gina, I sobre per 5? la Gina? Un 5 sobre 5 perquè em va llegir la ment. Aquesta pel·li. Perfecte. Fantàstic. Doncs ara anem a veure què van dir els crítics. La tertúlia amb crispetes. Troba terreny fèrtil en el qual plantar una complexa llavor del seu concepte. Una visió nova que és veritablement bizarra, bèstia, emotiva i honesta. Rafael Montamoyor, IGN. És demencialment imaginativa i sovint molt divertida, però a les seves més de 2 hores acaba sent implacable i tediosa. David Rooney, de Hollywood Reporter. Lamentable pel·lícula, un disbarat inentendible, estúpidament imaginatiu, pesat de veure i d'escoltar. Em va resultar molt laboriós empassar-me-la completa i arribar al final. That's what she said. Carlos Bollero, Diari El País. Carlos Bollero, què et passa? Carlos! Mala setmana Quina... per ubicar la Gina. No. Carlos Bollero és un crític que sempre diu mala review. Menja, no li agrada què li va agradar? pel·lícula. Train Dreams, pot ser? No, quina... Train Dreams la típica pel·lícula més independent, exacte, que no sí, vist mai. sí. Bueno, en el cas de Carlos Bollero és que només li agrada el cinema clàssic de Hollywood. Exacte. Correcte. I tot el que sigui dels 70 cap en endavant, com a molt li posa alguna cosa en plan... Sí, regular. Regular. Sí. Les 3 crítiques que heu llegit eren d'homes? Sí, jo tinc una teoria. Costa molt trobar crítiques de Film Affinity de dones. Això a banda. Sí. Jo també havia escoltat alguna crítica negativa tipus no entendí nada en alguna ràdio espanyola, que ara no recordo perquè ho vaig veure per TikTok. Si és la sèrie és Carlos Bollero, també. Vale, és possible, no sé si era ell, però eren 2 senyors també. I me'n recordo que el que jo vaig el que em vaig emportar de la crítica és que o sigui, segons quin perfil de persona no tenia per què entendre res en aquesta pel·lícula, perquè aquesta pel·lícula anava de la relació mare-filla, mare específicament, filla específicament. Si no estàs ni a mare ni a filla, pot ser que no l'hagis entès. Si a més no ets d'una família migrant o en una situació no privilegiada, pot ser que no l'hagis entès. Saps? Vull dir que es conflueixen una sèrie de coses que si ets un senyor de 50 plus, privilegiat, blanc, és possible que no hagis entès res. I mira que tenen el seu punt, també. Sí, perquè no? hi ha tot el punt amb el pare, o sigui, amb el pare de la protagonista, per descomptat. Que és... Senyors, doneu-vos compte que no haver parlat amb les vostres filles està portant la vida. Clar, és un problema. Però llavors hem d'estar oberts a voler-ho entendre. Clar. Per això, per exemple, a nois joves com vosaltres sí que enganxa la pel·li. Però, bueno, senyors des d'una altra posició potser no. Ho dic perquè no em sembla casual que siguin... Saps? Que totes les crítiques negatives que hem sentit siguin d'aquest perfil. Però la primera ha sigut bona, la segona ha sigut regular i la tercera dolenta. Doncs el primer... No ho fem. Rafael Montamoyor. Jove. Sí, és que a vegades també sorprèn, però és cert que a mi és una cosa que em fa molta ràbia i no ho havia obert mai, però m'hi fixo bastant, que en general les crítiques de Film Affinity són totes d'homes. Adrià, saps que just avui, perquè ho sento moltíssim, això ho he fet avui, que he buscat específicament dones perquè la protagonista és una dona i només hi havia
una al final de tot. I era dolenta. I que era una... O sigui, estava molt mal escrita, i era un totxament enorme, i he dit una, aquesta la puc posar. Que això és una altra, les crítiques de Film Affinity al final són trossos parafrasejats de la Però crítica. Però ja veieu que he triat el millor. Sí, feminista full, eh? En un segon he portat la conversa. No, de 5 pàgines, és veritat, i és una cosa que ens costa, que normalment les primeres que sempre ens surten a Film Affinity són d'homes, és curiós. No, bueno, és que no és... No és curiós. A vegades, alguna vegada sí que la primera és... Però són mitjans americans i normalment els més progressistes dels mitjans americans. Llavors, el tema del Target va rebre, en general, parlant de la pel·lícula, va rebre un gran acolliment, no? Home, va guanyar Òscar a millor pel·lícula. Sí, però és cert que precisament just sobre el que comenta em vaig adonar que ahir o abans d'ahir, tu em comentaves amb tot el tema dels Oscars, que els Oscars han perdut valor en els últims anys, vale? Totalment. I també per la manera en què s'entreguen aquests premis. Sí. I quines pel·lícules reben aquests premis. I una de les pel·lícules que em sortia en un short de YouTube era que aquesta... És heroïna dura, Sí, aquesta pel·lícula en concret, tota la vegada, tot arreu, era una mal... No ho havien escollit bé els Oscars amb aquesta pel·lícula. Amb quina va competir? Però si va competir amb All Quiet in the Western Front. Uf. O sigui, vull dir, aquesta pel·lícula havia de guanyar tots els Oscars d'aquell any. Home, sisplau. Però és que per mi, encara que competís amb totes les pel·lícules de l'any, o sigui, és que encara que hagués competit amb Pulp Fiction. Totalment, no, totalment. Jo crec que la vam veure tu i jo a última fila, de nit, que el del cine pensava que tu i jo anàvem a follar o alguna cosa, saps? Perquè me'n recordo que vam agafar última filera, era de nit, saps? La vam anar a veure junts, no me'n recordava d'això. Anava a comentar això com un dels moments i dir que era, per mi, recordo... Que per mi va ser especial, perquè tu hi eres. Totalment, i no ho anava a dir en broma. Castigat, Adrià? Castigadíssim, No, el racó de pensar, darrere la bandera de Catalunya. Que sàpigues que és això? La de Tarragona. Això és el que et té en compte, tu, eh? No, ja ho veig, horrible. Però jo me'n recordo que és de les millors experiències que jo he viscut cinematogràfiques en general. Sí, això és veritat. Sí, crec que és una pel·lícula que ara veient... Sí, que bon record, capullo. Jo veient-la ara mateix a casa, la pel·li era més gran que el meu menjador. Saps? O sigui, jo he notat que certes escenes era com... això d'estar al cine. Estàs viatjant tu. Totalment. Perquè més generen tot tipus d'emocions diverses. O sigui, jo recordo molt el moment... Es poden dir coses. Sí. Aquí ni spoiler ni res. O sigui, endavant. Com en el món que tenen les mans com de Frankfurt i s'estan allà. És que, o sigui, és com ex. Saps? I tot i així, dius, vale, no, em quedo mirant-ho, saps? No, totalment. O sigui, jo vaig comprar tant, veure tot allò, dir endavant, que em presentin més bogeria. Sí. Jo compro tot això perquè, en el fons, t'estan explicant una història superhumana. Clar, exacte. Clar. És que en el fons no hi ha gens de bogeria. No. En el fons és com la responsabilitat d'una dona adulta mare és traspassada directament a la filla que s'ha d'endur la mateixa responsabilitat de dona adulta i a més de família migrant que per tant arrossega la falta de privilegi, no sé què, el negoci tal i qual. És això en essència, que és com un tema universal, suposo, però tractat d'una manera que jo tampoc l'havia vist gaire, o sigui, amb això em va tocar moltíssim, i després tota la idea aquesta com dels mons alternatius, que abans us deia, em va llegir la ment, perquè jo penso així. O sigui, jo cada vegada que prenc una decisió i no prenc una altra decisió, efecte mariposa. Per mi, allò és una realitat... O sigui, és com una vida renunciada, saps? Això ho deia en Manel, no? La bola de vida que ens hem perdut simplement no existeix. Sí que existeix. No és veritat. O sigui, estic precisament aquí, falca publicitària entre 2 anys, estic amb el meu grup de teatre, escrivint una obra de teatre precisament parlant d'això, perquè crec que és una cosa generacional. O sigui, la nostra generació ens ha venut que som capaços de tot, és totes les possibilitats, que està superbé en general, bueno, tot i que discutim, depèn d'on hagis nascut i qui siguis, o sexe, gènere, tal, però en general sí que som una generació que ens han venut que tot és possible, si pots, si vols pots, i tota la pesca. La cosa és realment que, clar, i és una... Realment l'obra és extremadament dramàtica, però una mica la conclusió és la vida que ens hem perdut simplement no existeix. És una cosa que em fa ràbia aquí. El fet que tu puguis veure totes les possibilitats que has tingut, ho trobo una cosa que no... O sigui, tothom ens tornaria bojos. O sigui, això que diu ell de no et quedi suficient. Si tots tinguéssim aquesta habilitat, ens fixaríem que estàs trist en absolutament totes les realitats. I sempre, amb una realitat, estaries buscant una altra. Però és el que li passa a la filla. Clar, molt bé. O sigui, a la filla, a la Joy, el que li passa és he vist totes les realitats, no... Tot és una merda. Clar, és que és veritat. O sigui, perdó, he d'anar al psico. Però no penso que per mi, ostres, no, la gràcia és que sempre estàs pensant que has pres decisions xungues, no? Però bueno. A mi m'ha recordat això, l'efecte papallona, la pel·lícula. Jo estava dient, això és igual, una mica, no? Sí. L'heu vist? Una mica més loca. Jo no l'he vist. Una mica més loca, no has vist? No.
mira-te-la. Vale. Com a recomanació. És una mica igual, és un noi que pot viatjar al seu passat present i pot canviar coses. Però que aquí no es passa present. Per mi, parlant del que deia la Gina, el tema de com enraia la nostra generació, sempre hem pensat que el futur està davant i el passat està endarrere. Però és mentida. No. El passat està davant i veus totes les possibilitats que t'han portat fins al teu camí. I el futur el tens darrere, perquè no el veus i anem caminant cap endarrere. Aquesta és la veritable reflexió. Això, Pau, és una merda de reflexió. No és una merda, tio! Que el món no existeix... Bueno, el passat el tens davant. A la pel·li és el món no existeix ni endarrere ni endavant, existeix pel costat. També. Com en d'allò paral·lela. Amb això estic més d'acord. Com quan estàs a un vestuari, no? Però jo estic 100% d'acord amb el que dic ell. Tu veus, l'únic que tu pots veure són les decisions del passat. Però això dels mons que estan al costat és com quan estàs a un vestuari, a un vestidor d'una tenda, no? Del Zara, hi ha 1.000 miralls al costat, algú així, no? Sí. Es multiplica. Ai, m'ha fet pensar en la sala dels miralls del Tibidabo. Sí, clar. En barcelonocèntric, aquí. Totalment. Bueno, el Templo Maya de Portaventura, ja està, ja ho he baixat a Tarragona. Ja està, no passa res. És veritat que també hi ha una cosa així. És veritat, però jo crec que, tornant una mica a la pel·lícula que comentes, Gina, és veritat que t'ho porta molt el bagel i tota la fumada, però em sembla molt curiós, i abans ho comentava la Maria, fora de micros, ho diu aquesta frase, fora de micros, existim. Tu estàs veient la pel·li i a mi em feia una cosa que dic, l'estic entenent i crec que l'estic entenent. O sigui, és capaç, dintre de la suposada bogeria, de portar-te de la mà i dir, ei, mira... que no és un Tenet. No és un Tenet, i a més no és... Però és que Tenet està mal feta. No, és que Tenet, o sigui, a mi em sortia fum del cervell, perquè dic, és que no l'estic gaudint, estic intentant fer matemàtiques per entendre... Clar, o sigui, perquè la ciència-ficció ha de ser versemblant. Clar, molt bé. Exacte. Gràcies. No, com molt bé. Estem full d'acord, que és veritat. Sí, és que és veritat. És el mal del mestre, tinc el reforç positiu sempre a la punta de la llengua. No, m'ha anat superbé. No, mira, i m'ha anat superbé perquè el meu nòvio sempre no em diu això, i diu que a Tenet li agrada molt. Molt malament. Perquè en realitat la ciència-ficció no és veritat. No, no és veritat, però ha de ser creïble. I aquí estàs fent salts temporals que no encaixen. I en canvi, Everything Everywhere All at Once, perdó, jo l'he vist en anglès, és perfectament. I d'això que deies ara volia dir-te que s'entén perfectament i vaig disfrutar molt la segona vegada que la vaig veure. Molt bé. Perquè llavors s'entén des del començament. Clar. Que és una cosa que també em va passar, bueno, evidentment passa moltes pel·lis, però és que fa poc i me'n recordo, aleatòriament amb Encanto, la pel·li de Disney. Sí. És que també, com que també té a veure com amb família migrant, la nena que porta la responsabilitat, per això he connectat, que la segona vegada que la vaig veure vaig dir, és que clar, quan l'entens des del minut 1, perquè saps què passarà, agafa una altra dimensió i pots entendre moltes més coses, em fa a mi la sensació. Que tot i així jo crec que no... Sí, però ja no és el mateix. No, clar que no és el mateix. Per mi és una experiència diferent, però igual de bona. És diferent. Igual de bona. Però dius... Però no se t'escapen coses. És a dir, en la primera estàs tan impactat per la bogeria que t'emportes una idea clara, però no amb matisos. Amb la segona, com que la bogeria i l'espai pots arribar als matisos. I que nosaltres encara tenim la bogeria encara més gran de... Mira, això ho han fet així. Clar, això és el que anava a dir, perquè clar... Que et tornes loco, en plan, per què estic pensant en on està la llum? Quan ho veus per segon cop, t'hi fixes que molts cops els personatges desapareixen dins de miralls, o sigui, a nivell cinematogràfic té molts, ja que us deixo vosaltres, té molts llenguatges. Jo ja m'he fixat, però perquè jo quan veig una pel·lícula, primer la veig analitzant i després la gaudeixo. O sigui, mai gaudeixo una pel·lícula per primer cop veient-la. No, sí. Quasi sempre estic analitzant-la al principi i és fatídic. L'he de veure, quasi totes les pel·lis les he de veure 2 cops. I les pots veure 2 cops? És que una altra cosa que anava a dir d'aquesta pel·li és que aquesta, com algunes altres, és una pel·li que jo l'he de reposar, saps? O sigui, jo no la podria veure jo la podria veure demà. Vegades. Hi ha pel·lis que... Bueno, mira, veus? Jo he pensat, posa't a la després he dit, que no la tens encara ben païda de l'últim cop. Com va ser l'últim cop? Potser fa mig any. Coi. No, però l'entenc. Saps? O sigui, és tan intensa, o per mi és tan intensa la bogeria, tot el que explica, tot el que veus més enllà, que... Mira, per mi necessita un temps, i altres pel·lis que fan això. Match Point, per mi, de repente, també fa això. Com pel·lis que dius, vale, l'he de pair. Jo no tinc cap problema, Jo, o sigui, me la podria tornar a veure demà. Sí, però perquè jo estic d'acord, però perquè la gaudeixo molt. Clar, o sigui, primer l'analitzo, o sigui, algun cop ens ha passat que hem fet alguna pel·li i he dit jo... No m'ha agradat gens la primera vegada i me l'he vist 2 cops en un cap de setmana tan tranquil·lament. Jo crec que no tracta l'espectador d'idiota, saps? Això a nivell de guió. Us ha semblat
potser que sobreexpliqui una mica o no? Doncs no, és just el que anava a dir. No m'ha semblat ni que és sobreexplicativa ni que es deixa coses. O sigui, crec que està just al terme mig molt difícil d'aconseguir. Per això hi ha molts crítics que no han entès bàsicament. Si estigués sobreexplicada, suposo que ho haurien entès. Sí que és un mal de, per exemple, a vegades Nolan. Sí. De voler-te sobreexplicar massa les coses. O tot el contrari. O tot el contrari. O dir-te, no ho intentis entendre perquè... Solo, com a Tenet. Perquè tampoc ho entenc jo. Solo déjate llevar. Sí. I clar, a nivell de metallenguatge, o sigui, hem dit que el guió em sembla molt bé, que a nivell de cine molt bé. A nivell d'actuacions, com ho veieu? Top. Perquè per mi... Vale, uf. No, endavant, Maria! No, just ho estàvem comentant també, fora de micros, amb el Pau, que just aquest cap de setmana que han sigut els Oscars, hi havia un tema molt candent que era que Michael B. Jordan s'ha portat a l'Oscar per fer dos personatges que són bessons, però que es diferencien una miqueta pels gestos i tal. I pel color de la gorra, si no ningú els diferenciaria. I bàsicament se li ha donat una mica l'Oscar perquè s'ha esforçat molt per fer dos personatges. El Timothy Chalamet, bàsicament, sí. Però perquè s'ha esforçat molt per fer dos personatges. En canvi, el marit... La Lindsay Lohan també va fer dos personatges. Clar. Quan ens diu a Califòrnia i no veig que li hagin donat 12 anys, exacte. Disculpeu. I el marit... Res en contra del Michael B. Jordan, però si aquest és el mèrit... Ella n'està en contra. Jo n'estic en contra. O sigui, si tu t'esforces i ho fas bé, per exemple, el marit fa uns canvis de quan és el marit i quan és l'alfa, saps? En plan, quan fa aquesta... És increïble el canvi, el switch de personatge, dius, perfecte, fantàstic, i se'l curren no sé quants nivells. També li van donar l'Òscar. Fa més d'un. Això és una nominació d'Òscar. Ho sento, Michael B. Jordan. I quan fa del tercer, de la vida on no estan junts, la frase brutal en una altra vida hagués gaudit molt fent simple, o sigui, rentant roba i pagant factures, aquella frase per mi és... Mira, tot i que no considereu que al final el fet de que tingui mitjanament tant de protagonisme al marit al final, a mi em va perdre una mica, o sigui, per mi que està guai, però per mi era ella la protagonista, i al final diu, no, el missatge de la pel·lícula, que sé que no ho és, però és, he après a lluitar com tu. Tio, sobres una mica... Saps què passa? Que crec... O sigui, això potser ja és sobreanalitzar-ho molt i potser la pel·li no es va pensar d'aquesta manera. Però és que part de la gràcia de la història que expliquen darrere d'aquesta intensitat d'una relació mare-filla, el traspàs de responsabilitat, etc., és que normalment està tapada per moltes altres històries, saps? I que, per tant, a la vegada és com, tu estàs posant, o sigui, t'estan fent posar el focus aquí perquè en algun moment te n'adonis que aquest no ha sigut mai el focus, saps? Que en realitat, en algunes construccions familiars i especialment migrades, tot això que dèiem, aquesta relació, aquest traspàs del pes familiar mare-filla és tan intens que tot l'altre només és extra, saps? Sobretot per la mare i la filla. Sí, totalment. Què et sembla? No, em sembla meravellós. Gràcies, que tu compres. Jo ho compro, i a més en el sentit de que el pare l'únic que fa és de crossa en aquesta família. Clar. Sí. És una figura important, però és un personatge secundari. I com a personatge secundari, la seva feina és fer de crossa a la resta de la família. I des del primer moment potser no, però el personatge crec que ho entén i vol estar-hi allà com a crossa. És que és el que diu ell al final, quan s'enfrenta als altres, que diu les bones accions, el pensar el millor de l'altre, o sigui, sí. Però no considero que sigui el que agafi el protagonisme, ni que a la seva... O sigui, senzillament és un... Escolta, som un equip, t'ajudo cap endavant. Però qui ho ha de tirar endavant, doncs al sí final... Sí que té el seu moment com a personatge, no? Clar, o sigui, al final, en una família, com en qualsevol equip, quan en qualsevol... Tothom ha de portar alguna cosa perquè les coses surtin endavant, no? Has comentat lo del que ell va guanyar l'Òscar, també va guanyar Jamie Lee Curtis. Sí. Què opinen d'això? Perquè per mi no fa un paper totalment normal. A sobre va haver polèmica perquè amb qui competia... És que no, aquí m'agafes, Busca. I ho vam comentar en directe. Perquè va haver molta polèmica. O sigui, li van donar més... No us ha agradat, Jamie Lee Curtis? No és que no m'hagi agradat, sinó no per guanyar un Òscar. Clar, o sigui, va haver la polèmica perquè a sobre busca amb qui estava nominada, perquè va ser una mica en plan, ja és dels últims papers que fas així, bons, el que sigui, palmadit a l'espalda, saps? Té el teu Òscar ja d'una vegada, i va ser una mica aquesta sensació, perquè a sobre va haver molta campanya perquè ella guanyés l'Òscar, i realment, no sé amb qui competia, però... Mira, competia amb Angela Bassett per Black Panther Wakanda Forever, que era la preferida. La 2. Hong Chau per The Whale, i Kerry Condon per The Banshees of Inisherin. Espera...
No, aquests són... Aquí m'està enganyant la IA de Google. Crec que no, Veus? Hem d'entrar a llegir. A fotogrames. Sí. No, t'anava a dir. Sí, competia amb ells i amb Stephanie Xu per tota la vez en totes partes, també. Clar, aquest era la polèmica, crec. És la filla, si no m'equivoco. És la filla. Per mi la filla fa molt millor paper. Però si porta molt més pes filla. de responsabilitat de la pel·lícula que la Jamie Lee Curtis. Aquí anava la polèmica. I aquí és quan els Oscars es van columpiar una mica i ella, la Jamie Lee Curtis plorant-li, bueno, estava emocionadíssima, però jo no crec que... No, però és que l'acadèmia ja sabem com funciona. Sí. Lamentablement sabem que l'acadèmia funciona per si a tu et conec més, et votaré. I més si no has guanyat mai un Òscar. I no creieu que hi havia un excés de persones no blanques sent premiades per aquesta pel·li? Potser van dir, donem-li també a ella, saps? Clar, perquè... També hi ha té molt a veure. Moltes vegades té molt a veure. És molt trist, però és així, Sí. Al final va guanyar la protagonista. Va guanyar la protagonista, va guanyar la Michelle, no? Sí, Michelle. L'actor secundari, el nen d'Indiana Jones, per mi sempre. Sí, el nen d'Indiana Jones. Va guanyar millor pel·li, no sé si va guanyar també... Millor guió. Millor guió? I millors efectes especials. Pot ser. Els efectes especials, Adrià, ho comentaràs. Estan fets amb una sabata i una espardenya. 2 duros amb tutorials de YouTube. Boníssims, en sèrio. T'ho prometo. Premiere i After Effects. Fantàstic. Tot Premiere i After Effects. O sigui, programari que et pots descarregar a casa del teu amic, si vols. I amb la formació també gratuïta que podria tenir tothom a YouTube. Aviam, és cert que ells han estudiat... Però van dir que... Ells estan graduats en cinematografia per un college. En cinematografia, però no específicament en tema d'efectes especials. Sí, però llavors totalment. com el valor que és de la gravació. Sí, el valor és tot, o sigui que en el muntatge aquesta gent han sabut ordenar molt bé aquest contingut. O sigui que només amb el muntatge voleu dir que ho han fet, no és que la gravació fos espectacular. Aquí hi ha per mi tot està molt ben fet. Hi ha molts factors. El primer factor és com tu escrius això i planifiques això tenint en compte com l'has d'editar. Perquè, clar, això és molt important, és una pel·lícula que hi ha molts sants temporals, hi ha moltes referències, hi ha molts efectes visuals i això tu quan fas una pel·lícula d'aquest tipus l'has de planificar a saco. Llavors això ja té mèrit perquè ho haurien tenir planificadíssim, perquè si a sobre no tenien pressupost, que aquesta és l'altra cosa, i van aprendre a fer-ho tot amb tutorials de YouTube. El pressupost que tenien... Bueno, és que m'estic avançant a coses de la meva secció i no passa res, perquè ja les deixo anar aquí, ja no les diré després, que és que els productors de la pel·lícula són els germans Russo. Que els germans Russo són els que van fer les pel·lícules de... Infinity War, Endgame, Civil War, Soldado d'Invierno... Que ells es coneixen arrel de fer una pel·lícula prèviament... O sigui, es coneixen amb el Russo a partir de fer una pel·lícula que van guanyar en el Sundance de cinema. Aleshores els germans Russo van dir, hòstia, vosaltres en sabeu. Què és el següent que fareu? Els hi van plantejar i van dir, fotem pasta aquí, endavant amb això. Però és cert que al final no hi havia cap gran productora darrere posant els diners per tirar endavant això. Doncs el resultat... No, el resultat és de primer nivell de Hollywood. Jo que m'he barallat amb l'After Effects he de dir que xapó. No, totalment. O sigui, és una passada. Pregunta que tinc per vosaltres, perquè tots li hem posat molt bona nota a la pel·lícula, però què és el pitjor de la pel·lícula per vosaltres? Si heu de trobar alguna cosa. El pitjor de la pel·lícula? Jo, si voleu, començo, porto una mica preparat de casa, que és el tema fotografia i matiso. No vull dir que sigui una mala fotografia, senzillament no és allò que dius uau tota l'estona. Clar, és més efectes visuals, no en plan pa. És una fotografia correcta, amb uns colors molt ben treballats, però ja és una cosa molt més de disseny de producció dintre de la pel·lícula, que no algú de he col·locat la càmera per aconseguir un plànol perfecte... O sigui, no estan tota l'estona composant un quadre com en algunes pel·lícules intenten tota l'estona. Tot i així, és molt correcte, perquè en tot moment es compleixen les regles bàsiques del cinema perquè una cosa funcioni correctament. A mi m'ha semblat bastant ben composat. De fet, al principi comença amb la imatge del mirall. Sí, però... O sigui, el que vull dir, per trobar-li alguna cosa, dintre de que per mi és una pel·lícula superbona, potser el més justet és això. És que a mi em costa molt trobar-la. A mi el que m'ha passat potser al principi és que al principi se m'ha fet una miqueta llarg de a veure quan comença, perquè sí que no és veritat que no és gaire... no s'explica, no es sobreexplica, però sí que és veritat que allarga una mica
anem a començar. Jo el moment en què estan ells allí a l'oficina de què era? És que m'ho he vist en anglès. El IRS. Hisenda. Hisenda, bàsicament, Hisenda. Aquest tros se'm fa una mica entre que va al lloc de les coses de neteja i tal. Aquí se m'ha perdut una mica. Era com, ja, anem al lío. Sí, això també ho han criticat molts crítics, que triga a començar. Clar, o sigui, jo és que en general l'únic problema que li veig és que és una mica llarga. Tot el que diria, jo no sóc especialment fan de les pel·lis molt llargues, igual que detesto els capítols de sèries que es podrien ser pel·lícules per si sols. Però és veritat que a la vegada també m'agrada molt que no saps què vas a veure, saps? O sigui, contribueix al building up aquest que tu estàs allà mirant una pel·li que dius, bueno, esto què? I de cop acabes amb tot el món del tabaix, perdona. Clar, però o sigui, per mi és igual això. Que la publicitat, o sigui, com tampoc crec que no et porta o vaja, com a mínim jo quan vaig veure aquesta pel·lícula no era conscient de què anava a veure, saps? Que és el guai, per mi és el... Exacte, sí. A mi em mola, però és això, m'hagués agradat que hagués començat un pèl abans, perquè és que... Bueno, treu-li mitja horeta. Sí, és que és això, la cosa és que potser està encara al minut 45, que encara estàs allí... En el plantejament de la pel·lícula. A l'Everything, no? Encara estàs a l'Everything que dius... És que l'Everything, si no m'equivoco, dura... Quasi la meitat de la pel·lícula. Més de la meitat de la pel·lícula. És que és molt fort. A més, justament, jo l'he vist, o sigui, la vaig reveure ahir i em vaig dormir quan començava a la part 2. Val, clar. Hòstia. Sí. Va ser veure la part 2 i els meus ulls van fer cloc. I avui aquest matí l'he recuperat a partir d'allà. Realment hi havia molta pel·lícula. Sí. Però bueno, dit això, Pau, estem ja arribant a hora de parlar una miqueta de la música. A mi em vendria de gust. Pues anem a parlar de la música de la pel·lícula. Tot i que diria que abans vas tu. No, anem a parlar de la música. Doncs anem a parlar de la música. El ritmo de la peli, en Pau Melero. Jo vaig decidir no gravar la intro com per poder fer coses diferents i al final sempre acabo fent la mateixa merda. A més mai m'aclaro quan he d'entrar. En fi. Doncs la banda sonora de EAO, perquè... Sí, això ho diuen molt per internet, Everything, EAO. Té 49 cançons. EAO. 49, que ja us dic jo, per friquis de les bandes sonores, 49 cançons són moltes. Es va tardar més a prop del 3 que dels 2 anys a fer-ho. És que van trigar molt a fer la pel·li, molt. Des del 2017. Molt boig. La plantegen. Home, és que molt... bàsicament, la banda sonora va a càrrec de Son Lux, que és un grup de 3 senyors. Son Lux. L'àlbum de la Rosalia, Son Lux. O sigui, el fill de l'àlbum de la Rosalia. Lux Son. Però és el fill de l'àlbum de la Rosalia si hagués nascut a les Illes Balears. O sigui, en un món, no? En un multivers, no? Aquesta secció avui ha de ser molt picada. Sí. Vinga, llavors, bàsicament, aquest home, hòstia, Pau, no em sona, ja, és que no han fet res. Després es van pillar per Thunderbolts i la veritat van reinventar el tema de los Vengadores, més creepy, o sigui, bueno, són bona gent. Bàsicament, coses interessants que han fet Son Lux. Sí, potser recuperen i fan més coses guais. Sí, no, és gent que s'ho curra. O sigui, que refereixo és que jo crec que tindrà una gran trajectòria al món del cinema, o això espero. Coses interessants, bàsicament, Now We're Cooking és una cançó que són els crèdits, que parla sobre Lord Rentador, aquest del mapatge que està allí, i van recuperar el puto Randy Newman, el cantant de la cançó de Toy Story de You Had a Friend With Me. Doncs van recuperar Randy Newman de festa, es van colar una festa, el van mig conèixer, el van presentar, no sé què, el van pillar i li van dir, tio, és que com Ratatouille, jo crec que es buscaven algú de Pixar, no van trobar el que canta i van dir, mira, tio, el de Toy Story serveix, i Randy Newman va sortir, sí. Després també David Byrne, que és el de Talking Heads, que és un cantant de Talking Heads, va sortir de l'exili, perquè aquest home ja no cantava, per cantar This Is Alive, també els crèdits. O sigui, jo m'imagino aquests trios, aquests tres, sortint individualment de festa per Estats Units, van dir, a veure qui trobem que canti, no? Després també l'última cosa és interessant que vull matar, perquè, bàsicament la banda sonora és una bogeria, té peces orquestrals boníssimes, de sota te planta una cosa super amb instruments de folklore xinès super abstracte, o sigui, uns cracs. Però una cosa molt boja és que, clar, sona Claire de Lune, que el tenim aquí, Sílvia, Claire de Lune, d'acord, que és aquesta,
I, clar, l'escena està tocada amb els peus. No com aquesta, que aquesta és la Quentin Tarantino normal. va dir sí. Sí, Quentin Tarantino va dir endavant. Quentin Tarantino pensant, per què no se m'ha ocorregut a mi? Saps? I per què no surto jo? Allí, no? Llepant els peus. Doncs el que esteu escoltant ara, òbviament, no és la versió dels peus, però què opineu si us dic que sí que s'ha esteu tocat amb els peus? Que aquesta està sent tocada amb els peus? En sèrio? És la que teniu a l'Spotify i és la que sona en aquell moment. Un dels 3 compositors es va posar a tocar-la amb els peus. I això que esteu escoltant ara està tocat amb els peus. Pof! Meravellós. O sigui, saben tocar-la millor amb els peus que jo amb les mans. Exacte. Home, evident. Bueno, per part meva, evidentment. Per part meva, sí. Sí. No. Sí. Jo estic fascinat. I- És que cada cop m'agrada més aquesta pel·li. És increïble. Després també la trobaríeu com al Spotify com Claire de Lune, crec que posa pied no sé què, com en francès, en plan rotllo al pie en francès. Pie de piano. Sí. Després, si us escolteu tot, aquestes 49 cançons entreu a l'àlbum, veureu temes de com molt escena de no sé què, però com molt random posats, saps? En plan, I love Kung Fu. Vale, vale, deu ser el moment on hi assoleix, no? Exacte. Kung Fu Fighting, i ja està, simplement. El tema de la música és que tampoc portava avui gaire mandanga. Doncs amb això anem a la teva secció, Maria. Vinga. Ha de ser rapideta, això sí, eh? Hòstia. Sí. Contingut extra. Vale, bàsicament anirem ràpid i és que bàsicament obrirem un portal al multivers. Començarem amb Du i si ens dona temps farem la resta, però no crec. I bàsicament... Que bé, que prota. O sigui, se suposa que de cada participant havíem d'agafar una acció absurda, o sigui, t'has de pensar una acció absurda, vale? De qualsevol cosa. Sí, per iniciar aquest salt a l'univers, vale? O sigui, igual que el que tu vulguis. Pot ser, jo què sé, per exemple, dir 3 refranys seguits o... Posa-li això, sí. Això és massa difícil. No, home, no. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Vinga, segon. Ah, no, No, una una cosa, dir això en una situació això com és entrar a l'autobús és una cosa molt És que això no és un random, refrany, això és un trabalengües de tota Però la vida. pots fer Exacte, qualsevol cosa, sí. pots tirar un objecte, pots fer el que vulguis, pots... Vale, no però sé. ja he dit dir això. Sí, dir això em sembla bastant bé. Vale, fantàstic. Llavors, bàsicament, en aquest univers ets divulgadora oficial del multivers a xarxes. Fas la teva acció absurda, que ja l'has fet, i bàsicament has de fer una improvisació i és dir quin és el vídeo viral que et farà famosa, no? O que arribarà a més gent, però has de tenir present 3 coses. Una, que el cafè sap a pixum en aquest univers, que quan et donen likes surten cors de la pantalla i et foten una hòstia, Dur, vale? I que competeixes amb un gat, que es diu el gat Ferruc, un gat amb 100.000 seguidors que troba tots els followers. Però a veure, però jo no per què vull hi ha un fer-me gat viral Ferruc? en un món on Perquè les sí. coses em peguen, no? Clar. En plan, No, però és que no l'escolleixes, tu has saltat directament. Sí, està acceptat socialment, no, Sí, això? exacte. Sí, a la gent li agrada això. Llavors perquè t'has sí. d'inventar un vídeo superviral. Ara mateix, superviral, ara mateix. eh? Ja. en aquest món. Sí. Sí. I el cafè és pixum. Sap a pixum. Però ella té una web que va sobre Però el cafès. vídeo ha de tenir veure amb això o no? Senzillament és la meva realitat. Quin vídeo faries perquè es fes superviral, però tenint en compte que el cafè sap a pixum, que cada like que apareix et fot Jo una crec que hòstia? intentaria li podem anar donar. a desenmascarar el gat aquest. Molt bé. A veure Ferruc. qui és, qui li paga per tenir tants likes. Molt bé. M'agraden molt, això. Molt bé. eh? I per quants què roba? guardaespatlles té el puto gat? Perquè, clar, si es No, fa és viral... algo que és una estafa, no, a pillar-lo. A mi em Vale. sembla bé, Molt més bé. roba seguidors, de Sí, què va sí, sí, el sí, gat clar. Ferruc? Exacte. A Doncs més, bueno. que quan he descrit gat Ferruc i m'ho he llegit al guió, he pensat en el Doraemon, no sé per què. Bueno, Ah, jo en el podria del, ser. en el del Barça, un altre cop. també. sí, Sabeu el cat culer. Sí, el cat culer. Doncs bàsicament, Hòstia, després de semblaria- publicar el teu vídeo, el que passa és que passa tot això el que diem, que el cafè sap a pixum, que cada Sí. like que apareix et fot una hòstia i que el gat Ferruc et roba els seguidors en directe. El problema és que el teu vídeo es fa viral però per un motiu inesperat. El gat Vaja. Ferruc decideix reaccionar al teu vídeo en Bueno, directe clar, perquè Clar, li has desenmascarat. i Clar, cada clar. cop que ell reacciona, els seus fans et donen likes per riure-se'n de tu, perquè t'arriben hòsties, els cors comencen a sortir i a una velocitat industrial, patapam, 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 el resultat és que en menys d'un minut reps 300.000 likes amb mal sabor de boca i t'estan plovent bufetades digitals. El vídeo es converteix en contingut més vist del multivers, però no pel que expliques, sinó perquè internet ha descobert que ets el primer sac de boxa oficial dels likes. Així que el gat Ferruc puja un vídeo dient No em només miau i guanya 2 milions de seguidors nous. Sincerament, el paral·lelisme amb la realitat és increïble, perquè, o sigui, seriosament, és una cosa que ens passa molt
molt amb bueno, diguem-ne, gent de l'entorn de l'extrema dreta, deixem-ho així. Sí, no? Que hi ha vídeos que se'ns fan grans perquè venen a insultar-nos, però jo continuo pensant que en part estem fent el bé. I en aquest cas seria igual, o sigui, puc rebre molt, però segur que hi ha algú que gràcies al meu vídeo ha desemmascarat el gat Ferruc. Molt bé. El gat Ferruc i certa... Felicitats i enhorabona! És que ara, amb el que has dit, m'estic imaginant que el gat Ferruc, o sigui, que el gat culer i certa alcaldessa de Ripoll, el seu fill és el gat Ferruc. Bàsicament. Cosa que m'està donant certa grima, tot sigui dit. Però bueno, moltes gràcies per estar aquí al No Som Ningú. Moltes gràcies, Gina, espero que t'hagis passat bé. Gràcies a vosaltres, molt bé. Dit això, recordo que ens podeu seguir a les xarxes @nosomningú_oficial. Però no pel carrer. Sí, sisplau, Estaria això bé. és raro. I un cop a mi més... també podem seguir les xarxes. Exacte. @Gina Rigol, @Inèdit Diari, i a Exacte. Substack, si sabeu què és, ja en teniu, si no ho feu usant. I si no, escolta, un newsletter arriba, Un un Google correu, de tota no? la vida. Exacte, @gmail.com. I dit això, moltes gràcies, Maria Clavero, Pau Melero, la Berta, que avui no Res, tenim a tu. aquí, Sílvia, Pau Corbalán, on siguis també, per tirar endavant aquest segueix programa. viu, No, no és el seu aniversari? És el seu És el seu aniversari! aniversari! Felicitats, Pau Corbalán! No! Sí, és el seu aniversari. No I dit ho és. això... Sí ho és. sí que ho és, Pau. Com sempre, a les 9 en directe per Tarragona Ràdio, el 96.7 de la FM, i en diferit demà per Ràdio Cambrils a les 9. O per YouTube, al nostre canal, quan decidim pujar totes les coses que hem de pujar. Bona nit, visca el cinema en català i visca Tarragona! Visca! Visca!